En canvi, els meus contentíssims. I m'ho va pagar tot ell. No li vaig demanar, però ho va fer igualment. Fins que va tenir tot el que volia. Una vida independent dels seus pares, una feina i a mi. Jo vaig trobar feina de seguida. I guanyava més que ell. Jo no feia res, però ell estava com amargat, saps? Va ser aquí quan va començar aquesta creu de desgràcies. Porta'm una estrella, en Joan. La seva empresa va plegar i es va quedar sense feina. Ara s'acafeina una altra vegada. Va necessitar, 7 empreses, una rere l'altra. Que si un contracte signat, que si una reducció, una injustícia. Hòstia, Joan, no te'n passis això, una injustícia. No vull dir que avorrís. És que m'hi avorria amb ell. Heu sentit Canto per la Todo? No, és que sembla que Canto Reniu. Com el nom de son pare, perquè acaba niu, de reniu. Són a l'altra sala, els seus vells. No m'han volgut ni veure.